que t'estaràs estrenant. Et posem còmode, no? Et pots posar còmode? Sí, és un cuidar. Ja ho sé ja, però encara no només has de fer. És que la tinc molt És com... Imagina-li això de la boca, de prou que no es mulla el llavi. És com la llengua, no pot dir. La llengua. I la llengua més cultiva. Però això sí fa. Que està buena, Que maco! Apa! Que xulo, a veure, què hi ha aquí dintre? Que vol morir, sí, mira-lo. Ah, igual. Per veure el que respon. Començarem en 10 segons. Sí, començaràs amb un minut perquè no està. 3, 2, 1, 1 per 1. 2 per 0. 0, 2 més 2. 4 més 0. 5 per 6. 9 més temps. 9 menys 3. 9 menys 3. 6. 8 menys 9. 8 més 5. 5 més 1. Sí, ho has de dir una mica més suau, 8 tio. menys 9. Menys 1. 5 més 1. 5 per 3. 5 per 1. Ah, 5. 6,0 més 5. 11. 3 per 3. 9. 99 menys 99. 0. 99 més 1. 100. 99 per 1. 99. 6 menys 5. 1. 8 més 4. 8 menys. 8 més 4. Més 12. 0 més 8. 8. 6,1 per 1. 6,1. X per 0. 0. 659 més 650 2 més 2. 2 per 2. 3 més 3. 80 menys 40. Ja està. 80 menys 40. Has disparat o no? Ha tornat a venir. No, era impossible. Tio, Mira, un 21 per 49. Has d'agafar un... No, amb el... No, jo. Vale. I tu? I has aguantat ferro. I l'has d'obrir. hay que quedarlo, Que ve que te lo con la boca, Sí, ho està fent. No se puede tocar, Ara te'l menges. Claro, a ver.
Ya está. Muchas gracias por participar, la niña que sepa. Gracias por Ay, por venir.